Ja era hora de que això se fera una miqueta més públic perquè la gent estem una miqueta oblidant-se d'això i no hi ha dret. A la vista està el personal que n'hi ha avui, que no havia ocorrit mai i que ja era hora. Vos, a partir d'ara sempre és més o menys així i anem pressionant perquè això se solucione i s'averigüe què és el que ha passat ahir.